Així, perfecte. Si vols tenir l'esperit tranquil, és molt important crear un entorn agradable. Ai! Ho sento, Tina. Has pres mal? No passa res. Què hi portes en aquest paquet? Què has comprat? Això, doncs és... La mascota. Ostres, és una fura! Que maca que és! Oi que sí? Me l'han deixat per un bon preu a la botiga d'animals que vaig sempre. És que quan he vist aquesta carona tan tendra ja no me n'he pogut separar de cap manera. No trobes que s'assembla en Kaoru? A ell? Què? Però, escolta, què en penses fer de la fura? Doncs havia pensat de demanar-li un favor a la Oi. Ah, sí? Mira, si li fas així jugant pel bastonet, ho veus? No et fa res que me la quedi, oi que no? Que maca que és! S'acaba de ficar la olla a la butxaca. Però encara no sabem què en dirà la Miyabi. Ni parlar-ne. Hola, què tal? Ja deia jo que hi havia massa xivarri. Però a qui se li acut portar això? I a sobre resulta que vols que es quedi aquí. Es pot saber on tens el cap? Per començar, els animals de companyia ho embruten tot i fan pudor. Fes el favor de pensar una mica en les conseqüències. Ho has entès? Com a encarregada d'aquesta mansió, tinc la responsabilitat de mantenir com cal la propietat. Ja n'hi ha prou de fer pessigolles. Corre a tornar-la ara mateix. Sisplau, Miyabi. No podries fer una excepció? És tan maca. Sisplau. Però és que si ens quedéssim aquest animal encara li donaríem més feina a la Taeko. És el que vols? Ostres, que bufona! I es queda a viure amb nosaltres? Quina il·lusió! Ja podeu fer el que vulgueu, però que quedi ben clar que jo no en vull saber absolutament res. M'heu entès bé? Ara que ja està decidit, li fa falta un lloc per viure. Què us sembla? Oi que és una passada? Així, encara que hagi de dormir sola, no se sentirà mai trista. No li agrada. Què? Per què? Kaoru, però què fas? Que no veus que ho deixes massa pelat? Segur que s'estima més que no sigui tan llampant. Ja sóc aquí. Mireu, amb això li farem un llit ben tovet. On dia Kaoru? Què passa? Ho sento, és la meva roba interior. Ostres! Creieu que ja està bé, així? Potser és massa calenta. Caram, com veu? Quina manera de veure. Segur que tenia molta gana. Sí, es nota que ho pren amb delit. Així m'agrada, bonica. Has de beure molta llet i créixer ben forta. Renoi, segur que quan tingui un nen serà una mare fantàstica. Kaoru, Eh? què tens? Què et passa? No em passa res. No! Mireu, mireu! He pescat una fura! És una preciositat. Per cert, quin nom li voleu posar? Quin nom? Sí, veníem de posar un. Que se us en acut algun que vagi bé? Doncs no sé... Ha de ser un nom que sigui ben maco.
se t'acut cap nom a tu, Miyabi? Ja us he dit que no hi vull tenir res a veure amb tot això. Avui ha sigut un dia molt mogut. Ostres, aquí no hi ha qui trobi ni una mica de pau. I ara una mascota. Vine aquí! Mira-la, però si eres aquí... Fora! Ah... Què fas aquí? Ha tornat a desaparèixer. Vols dir la fura? Sí, si li torna a fer alguna entremaliadura a la Miyabi, ja hem begut oli. Ajuda'm a buscar-la, sisplau, sisplau. Miyabi, que et ve de gust una mica de te. Miyabi? Que estrany. Estic convençuda que la vaig deixar aquí, a l'escriptori. Miyabi, que passa res? Ah, hola, oi? No, no és res important, però és que no trobo la ploma que hi havia aquí al pot. La ploma? Ja m'ho pensava, és la Miyabi. No l'hem trobat a temps. On deu ser? Espera, no te'n vagis! Taeko! Aixeca't ara mateix i atrapa aquesta bèstia! Ja me n'ocupo jo. Som-hi! Ai, m'he equivocat. Es pot saber què fas? Ai, vine, mala bèstia! Ui, quin mal! Agafeu-la d'una vegada! Ostres, quin desastre! Ja n'hi ha prou. Això és intolerable! Espera! No t'escapis! Se n'ha anat. Quina por que fa aquesta dona quan s'enfada. Sí, i ara està molt furiosa. Tranquils, segur que la